Hola, estem en un nou capítol del podcast del DAO Barcelona, al capítol 13. Jo sóc l'Andrea, la creadora de continguts del DAO, i aquí tenim en Florenci, d'Educa Borràs. Què tal? Molt bé, molt content d'estar aquí amb tu. Sí, al DAO Barcelona també. I estar aquí amb tu al DAO Barcelona, clar. Què tal? Què ens expliques avui? Com et presentes al públic que no et conegui a tu o a l'editorial? Que crec que deuen ser molt pocs, perquè segur que tots han viscut com jo amb jocs d'Educa Borràs. L'editorial ha de ser coneguda per força perquè portem moltíssims anys. Només Borràs va ser fundada l'any 1894, o sigui que ja fa molt de temps, i ara tenim diverses generacions que han jugat, juguen i jugaran amb els nostres jocs, o sigui que coneguts segur que som. A mi no em coneix tanta gent potser, però no és això el que importa és que coneguin els nostres principals jocs. Jo haig de dir que quan he vist aquest joc que esteu veient aquí, se m'ha ficat la pell de gallina, perquè jo el tinc a casa i estic segura que moltes de les persones que ens veuen també. Heu triat el DAO Barcelona un any més. Què té el DAO Barcelona d'especial? Tots els festivals, però aquest en particular, perquè és el més important que tenim, el que és molt rellevant és tenir aquest contacte amb els usuaris, veure la gent, no té preu, veure com la gent interactua amb els jocs, com la gent juga, com venen en família, que la paraula família per nosaltres és essencial, perquè és el que ens volem dedicar, fer que la gent jugui, els pares amb els fills, amb els avis, perquè això, reunir les generacions, ara que totes tenen una lletra, no? Les X, les Zetes, les alfes, ens interessa molt veure com la gent i constatar que és efectiu, que passa i que la gent somriu i riu quan està jugant amb els nostres productes, no us podeu imaginar la satisfacció que dona. Perquè ens passem la vida en contacte amb el producte, fent-lo, pensant-lo, polint-lo, mimant-lo, però veure'l utilitzar per tanta gent en un cap de setmana, la veritat és que és fascinant. Quina il·lusió que diguis això, perquè al final és cert que moltes vegades quan vas a veure o l'àvia o les famílies, després d'un sopar o d'un dinar sempre és a què juguem. Exacte. I triar un dels vostres jocs deveu sentir aquesta satisfacció de dir han triat el nostre joc per jugar i per reunir-se en família. Tanta gent, tantíssima gent, la que veiem aquí, però els que no veiem, que estan a casa seva i que fan això, no? Tantíssimes quantitats que fins i tot meravellen. Com pot ser que el Lince, per exemple, que és el que tenim aquí en aquests moments, que té més de 45 anys, i que cada any, malgrat això, ens seguim venent les quantitats que en venem. Realment és increïble. Arribem a un punt en què diem ja no és nostre. És de les persones que el tenen a casa. Conservem la propietat intel·lectual, gràcies a Déu. Però ja no és nostra, ja és del domini públic. Fa poc, ahir, en realitat, una senyora em va venir i em va dir, parlava castellà, em va dir, mirant-me als ulls, el lince de toda la vida nunca defrauda. I li vaig dir, senyora, m'acaba de fer un eslògan, no? Perquè aquesta frase l'hauríem d'entrecomillar i guardar-la, no? Perquè és aquest sentiment de dir ja no és nostre, és de tothom, no? Ens passa amb això, altres coses, la màgia Borràs, penseu que en som els de la màgia Borràs també, des de 1933. Quanta gent, tothom ha tingut una màgia Borràs, no? Tothom ha tingut, tots els grans màgics que tenim en aquest país, que n'hi ha moltíssims, inclús algun d'aquests més recents que fa fortuna tremenda, com el Mago Pop, si li preguntes et dirà com vas començar tu? Diu, bueno, quan tenia 7 anys els Reis em van portar una caixa de màgia Borràs. Això és irrepetible. Ja no es pot avui en dia fer un joc i pensar que d'aquí 50 anys ens diran això quasi costa molt, no? Perquè ara hi ha moltíssima més oferta, no? Però és fascinant, realment fa molta il·lusió. Què tenen aquests jocs que mai moren? Són atemporals, sempre. Els clàssics, l'altre dia en una altra entrevista també ho deien, sempre portem novetats, però els clàssics mai deixen de sorgir i de tenir aquest interès per part de la gent. Què fa que la gent sempre torni als clàssics? Haver sigut dels primers és molt important. Allò en castellà es diu quien da primero da dos veces, això és real, no? Nosaltres, una de les coses que fem, per exemple, que també destaca molt, encara que no siguin jocs, són puzzles. Som una gran marca de puzzles a nivell global i que venem a més de 70 o 75 països del món, no? Aleshores, vam ser els primers. I encara som el líder, perquè la gent, encara que ens sembli que no, s'acostuma i manté una certa fidelitat a allò que coneix. Als humans ens agrada anar als llocs, anem al restaurant que ja coneixem. A la zona de confort. Podem provar-ne un, a veure què passa, però on estem és allà que ens agrada, que entrem per la porta i el cambrer ens coneix i ens saluda al metre i
Això ens fa sentir bé perquè és sentir-se com a casa, o el que has dit, la zona de confort. Per tant, jo crec que en alguns jocs d'aquests la zona de confort és total. A part, hi ha un altre detall. Avui en dia es viu molt de pressa. Els nens d'avui són el que s'anomena la now generation, no? Ho vull ara i ho vull aquí, perquè estan acostumats a tenir una resposta immediata, un estímul immediat. El Lince, per exemple, és un joc que la partida costa 3 minuts aprendre-se-la i 1 minut i mig jugar-la, tot i que està fet fa 45 anys. Vol dir que és un joc, no és que sigui atemporal, és que és un joc que es va anticipar en moltíssims anys, dècades, aquesta actitud de les famílies i dels nens d'avui, que fa 45 anys segurament no era. Fa 45 anys, i ho puc explicar per la meva edat, ens avorríem. A les tardes dels diumenges ens deixaven a casa amb la tieta o amb l'àvia, s'anaven al cine i ens avorríem com a ostres. Però això també generava una imaginació i una capacitat de desenvolupar les nostres curiositats infantils d'una manera gran. Podíem passar hores jugant al mateix i no ens cansàvem. Avui en dia els nens es cansen de tot, ho volen tot immediatament i tenim un producte de fa més de 45 anys que reuneix aquestes condicions que avui són les que són demandades per aquest públic infantil. I tot i tenir aquesta experiència, aquests anys bàsicament de jocs i tenir els clàssics, creus que aquesta demanda de lo efímer, de coses noves, com a editorial, us ha ajudat i alhora també us heu vist una mica obligats a treure nous productes? Home, evidentment, no podem viure del passat només, aquest passat que és present i que esperem i confiem en que serà futur. Això dona, el que té és una estabilitat per l'empresa de que en un any bo, en un any dolent, amb pandèmies o sense pandèmies, sempre vendrem més o menys les mateixes quantitats, que són moltes, d'uns productes que ens donen el que els americans diuen el bread and butter, no? Vull dir, ens donen de menjar segur. Després les novetats és la sal i el pebre que anem afegint cada any i evidentment aquí estem en el DAU presentant 7 o 8 novetats aquest any que veuen la llum ara i que seran objecte, esperem, de desig en aquest Nadal que ja tenim al damunt, no? I pel que estic veient en les demostracions que tenim, hi ha gent que se'ns enganxa molt, un molt concret que es diu Educa Magnètics, que són unes peces magnètiques, que és un joc que evidentment potser és una mica sui generis per l'entorn en el que estem, que hi ha molts jocs de taula, molt cerebrals i tal, i aquí tenim unes peces que s'enganxen, però els nens literalment s'enganxen, o sigui, és que no els podem treure de la taula perquè no se'n volen anar, no? Això ja ho sabem perquè ja els clients ens han fet les comandes, ja les hem lliurat, és un best-seller d'aquest any, està garantit. I juntament amb aquests, altres jocs infantils o familiars que no són els clàssics, que són nous i que estem veient aquí que realment estan mantenint una atracció gran per part de les famílies i jugadors que ens estan visitant. Per tant, estem segurs que també serà així. I sí, aquest negoci funciona a base de novetat. O sigui, nosaltres hem de renovar cada any, hem d'afegir. Què passa? Que la vida dels jocs potser en alguns casos és més efímera, no dura tant, perquè hi ha una sobreoferta que evidentment ens afecta a tots, no? Però haver començat fa tants anys, fa tantíssims anys, i haver estat aquí sempre i que ens tinguin present les famílies i les persones que ens coneixen de fa de tants d'anys, és un avantatge que jo crec que és impossible de repetir. Que guai escoltar-te, perquè ahir parlàvem, o en un altre capítol parlàvem de que hi ha novetats i novetats, cada any més de 1.500 novetats per any i lo efímer que pot ser una novetat i morir aquell mateix any o de l'èxit o de que hi ha moltíssima competència. Però també parlàvem, vam tenir la sort de tenir a l'Aida Márquez aquí amb nosaltres, mestra i divulgadora de l'aprenentatge basat en el joc, i volia preguntar-te una mica sobre la teva opinió d'aquestes persones que utilitzen el joc com a base d'aprenentatge, ja sigui d'habilitats, coneixements, a l'aula. Aquest és tot un tema i nosaltres, clar, amb tants anys com... Nosaltres no hem elaborat mai productes que es coneixen en el sector més de distribució escolar i més d'utilització a l'aula. Se'ls havia anomenat mal anomenat segurament de línia més dura, és a dir, s'entenia que l'aprenentatge... Avui en dia, de sempre hem tingut molts jocs. És allò que com a pare, ara ja no em toca, però com a pare visites l'aula dels teus fills i tal, i en alguns
algun lloc, en alguna estanteria, veus algun producte d'Educa? Sempre. No? Perquè els mestres s'han dedicat a comprar-ne per fer-lo servir. Aquests els mestres pioners. Avui en dia, per sort, i encara falta molta feina a fer, s'opina que jugar amb determinats jocs, molts jocs tenen facultats, diguéssim, de ser un vehicle per l'aprenentatge, per l'educació. Què entenem per aprenentatge? Podem fer un joc de l'abecedari per nens molt petits, dels quals fem els típics jocs mal entesos com a educatius explícits, no? Però és que qualsevol joc ben fet pot transmetre molts més valors i coses que són educatives, no necessàriament de contingut com aquestes, però el sol fet de jugar, d'aprendre a guanyar, aprendre a perdre, resistència a la frustració, guardar torn quan no et toca. Diguéssim, els nois i noies d'avui en dia són una mica moguts. Doncs fins a quin punt sentar-los en una taula i dir no, és que ara no et toca a tu, és que ara has perdut. Doncs has perdut. Així és la vida, germà. A vegades es guanya i a vegades es perd, i interessa que ho aprenguis de ben petit, no? O sigui, hi ha moltíssims valors. Jo penso que jugar és fonamental, i si alguna cosa hauria de dir és que nosaltres el que ens fastigueja enormement és anar a un restaurant i veure dos pares amb dos nens i 4 pantalles enfocades cap als ulls. I això vol dir que als nens se'ls fa callar perquè no molestin amb una pantalla, i els pares mentrestant estan ells mateixos alienats, no parlant, quan és la gran oportunitat de que en una taula és on millor s'entén la gent, ja sigui per sopar, dinar o jugar. I no fan res d'això, sinó que és bastant dolent per la nostra societat del demà, perquè aquests nens d'avui seran els adults de demà. I clar, és una mica complicat pensar que si no fem coses perquè es trenqui aquesta dinàmica que aliena tant, perquè al final és una cosa que crea addicció i els experts ho estan dient, i sabem que els del Silicon Valley que han creat aquestes màquines addictives de fer scroll down, ells mateixos als seus fills no els hi donen, i els porten a col·les on es funcioni en paper i llapis. Això ho hem llegit tots, no? O sigui, els que són conscients d'això estan batallant. Doncs hauríem de portar a la gent a les taules de jugar, i jugar en família, intergeneracionalment, que és una manera... Es veuen miracles, nens molt introvertits però que a través de submergir-se en un joc són capaços de començar-se a expressar molt més del que ho farien si no estiguessin jugant. És miraculós. Per tant, necessitem que tothom, les famílies, els que manen, els poders públics, l'administració, que tothom prengui cartes en aquest tema i que es potenciïn tots aquells esdeveniments que permetin fomentar la cultura del joc de taula, del joc en general, per fer una millor societat per demà. I per tant, el DAU, que és on estem ara, és un fantàstic exemple, i veure que hi ha prop de 30.000 persones que fan cua a les 10, abans de obrir el certamen a les 10 del matí, és al·lucinant. I crec que hem de fer tot el possible perquè això i vagi a més, i arribi a més gent, i es divulgui molt més, i per això estem aquí també explicant-ho. Quin gust escoltar-te. Jo sumo 200% tot el que has dit, i també estirant el fil del que parlaves abans de les famílies, dels jocs i els valors. Què ha de tenir per tu un joc? Que diguis, això no pot faltar en un joc. A veure, hi ha moltes facetes, hi ha moltes maneres de respondre a la teva pregunta. El primer que ha de ser és joc. Hi ha un concepte que en anglès en diem play value o jugabilitat, que vol dir que sigui un joc que funciona, un joc que tu mecànicament funcioni. D'acord? Ha de ser un joc que entretingui, que diverteixi, que ensenyi, és a dir, ha de tenir una finalitat concreta que desenvolupi la memòria, que desenvolupi la capacitat visual i de reacció, com el Lynx, el Lince, que sabem que funciona i que a més tenim la fortuna de tenir un ambaixador que és el propi personatge, que sabem que és un gat gran, però és un gat molt llest, molt intel·ligent, amb una vista molt aguda, per tant això ens ajuda a transmetre el concepte. Tot això forma part. Després, evidentment, des d'un punt de vista, mantinc encara la part tècnica, doncs, com que hi ha moltíssima competència, posat en una estanteria d'una botiga, necessitem que visualment el frontal de la caixa atraigui moltíssim. Què més ha de tenir? Que sigui fàcil d'explicar i d'entendre. Per nosaltres les partides han de ser dinàmiques i per tant ha de ser un joc que s'entengui sense grans complexitats. Vull dir, si has de passar 1 hora i mitja per entendre com se juga, nosaltres a casa nostra això comença a trontollar, ja no ens agrada gaire. Després, a partir d'aquí, que permeti
guanyar... Hi ha diverses maneres de fer un joc, no? Pot ser un joc que la manera de jugar sigui molt senzilla i que el que guanyi sigui el que és més ràpid, per exemple, o bé, si té coneixements i és més complex, que el que guanyi és el més llest. Això no ens agrada tant perquè el més llest fa que els altres semblin tontos i aquí no volem frustrar ningú. Que hi hagi una igualtat de condicions entre jugadors. Hi ha jocs que tenen nivells i per tant podem jugar els pares contra els fills i els fills tenen algun tipus d'avantatge. Nosaltres recomanem molt jocs infantils que són per nens, però perquè els pares hi juguin. Per tant, ha de ser que els pares hi juguin amb una certa intenció i interès, perquè si és molt, molt avorrit... Aquí tenim, en el DAO tenim un parell de jocs aquest any que són realment molt adequats per fer això, per jugar pares i fills, com el Lynx. El Lince és el que té, i molt sovint guanyen els nens. Perquè, clar, els adults estem preocupats pensant la hipoteca, demà és dilluns, hosti, no sé què, a la feina, i els nens no, els nens estan concentrats i sovint guanyen. I si hi ha una cosa bona a la vida, és jugar amb els teus pares i guanyar-los. Això, és el plaer dels plaers. Poques coses donen tanta satisfacció, i això ens agrada molt. Doncs moltíssimes gràcies per aquesta entrevista, i a mi també m'agradaria que amb l'experiència que tens al sector, aquí al DAO hi ha moltes persones que també cerquen o bé que el seu joc sigui comprat per alguna editorial o inclús treure el seu segell independent. Quin consell els hi donaries? Això donaria per un altre capítol del podcast. A veure, una de les coses que passa és que hi ha molts jocs i molts inventors i molts creadors i molts autors. El que vol dir és que rebem una autèntica pluja de propostes, particularment en jocs. Nosaltres som una empresa que també fem joguines i fem coses que no tenen res a veure amb això, vehicles de radiocontrol, i fem jocs d'imitació, i fem cuinetes i correpassillos i coses d'aquestes. No sou resistents res. Aquí realment no se'ns escapen algunes coses, no fem nines, per exemple, per dir alguna cosa, no? Però els jocs concretament és una autèntica pluja de professionals consagrats, el que en el tipus de joc que fem nosaltres coneixem com a inventors, més que com a autors, és a dir, són inventors sense firma i que no intenten transmetre el seu nom en el producte, sinó que realment són prolífics i generen dinàmiques de joc que ens interessen i que nosaltres desenvolupem i els hi posem una temàtica o un storytelling, com ho solem anomenar, d'acord? Costa molt discriminar. Doncs moltíssimes gràcies per aquesta conversa, per donar-nos aquesta xerrada tan interessant. Per part meva, jo ja estic, no sé si vols sumar alguna cosa. No, res, simplement animar els que ens estiguin veient a jugar, i jugar en família, és l'única cosa que puc dir, i pensar que els primers anys de la vida són molt importants, que marquen l'edat adulta, i que avui en dia hi ha qui parla d'una generació perduda, per culpa de TikTok i coses similars. Jo no voldria parlar d'això, però sí que és veritat que jugar amb els fills, aquest és un missatge pels pares millennials, aquests que tenen ara fills i que els aparquen a les pantalles, no ho feu això, ara miro la càmera, no ho feu, és molt nociu, és molt important jugar amb els nens. Un nen o nena és com un llibre en blanc, pots decidir escriure-hi tu o que hi escrigui una xarxa social, i els nens, alguns de certes edats, estan passant fins a 5 o 6 hores diàries fent scroll down i mirant coses que, a més, en certs casos no els hi convé gaire. Per tant, jugueu i sigueu feliços. Missatge potent, jo no podia acabar millor aquest capítol. Moltíssimes gràcies per escoltar-nos de nou. Us animo a seguir-nos a les nostres xarxes socials i ens veiem al pròxim capítol. Adeu. Adeu.